Sempre o gairebé sempre anem d'un lloc a un altre sense prendre consciència d'on som i de què fem. Sovint, més que estar pel que ens passa, el que, on està la nostra ment és bàsicament en el futur, anticipant coses que creiem que poden passar, potser preocupant-nos per coses com, per exemple, un examen, sense saber com realment funcionarà, però ja vivint-ho com si hagués d'anar malament. O bé recordant coses del passat, i bàsicament potser recordant-nos de tot allò que vam perdre en aquella circumstància i que ara mateix doncs, el portar-ho amb la nostra memòria doncs, d'alguna forma també taca o coloreja d'un color fosc l'experiència que tenim en el moment present. Com que sempre passa això, que és com funciona la ment humana, que saltem del futur cap al passat, molt sovint ens deixem al present. I en el present doncs hi poden passar moltes coses que són agradables, que si, per exemple, doncs, estem tenint una conversa agradable amb algú, una persona que ens estimem, doncs si mentre l'estàs tenint estàs pensant en una altra cosa, estàs pensant en aquest examen de demà, en aquesta reunió de feina, etc., doncs bona part de l'experiència que pot ser agradable te l'estàs perdent. O, per exemple, quan estem experimentant alguna cosa que ens és desagradable, pot ser un dolor a una cama o pot ser, per exemple, una experiència de pena o de pèrdua o de ràbia. Quan fixeu-vos que és molt fàcil que l'atenció també se'n vagi a altres punts que no tenen a veure amb el que passa ara, que tenen a veure amb el que creiem que hauria d'haver passat o amb el que creiem que hauria de passar. I pensem i afegim elements a l'experiència que fan que pot ser que el que estem vivint encara sigui més difícil de viure. Des del Mindfulness intentem, bàsicament, doncs, cultivar aquesta manera d'estar en el moment present, sent conscient del que passa i deixant espai perquè passi. Vale? I a continuació el que farem és un petit exercici que podeu incorporar en el vostre dia a dia en diferents moments, perquè és un exercici molt curt i senzillament el que us demana és un o dos minutets i un espai on pugueu estar tranquils perquè durant aquests dos minuts. Anem a fer-lo. En aquest exercici, senzillament busca un espai on puguis estar tranquil, tranquil·la durant aquests dos o tres minuts que dura i, si vols, el pots fer sentat o el pots fer de peu. Vale? I, bàsicament, el que farem és observar com estem en el nostre cos i en la nostra ment, intentar buscar una forma sistemàtica per aquietar una mica l'activitat mental i després obrir un altre cop l'experiència, tot allò que succeeix i connectar de nou amb el que estàvem fent just abans de fer l'exercici. Fent petites pauses al llarg del dia a fi d'anar introduint més moments de calma i de consciència a la teva vida. Primer de tot, doncs, si vols buscar una posició en la qual estiguis còmode i et puguis sentir estable, si vols pots tancar els ulls o deixar-los entreoberts. I el que farem durant uns moments és dirigir l'atenció a les sensacions del teu cos. Quines sensacions destaquen ara més en el teu cos? Potser sensacions de contacte de les teves plantes dels peus amb el terra, o si estàs asseguda amb la cadira, potser el contacte amb les cames, l'esquena. Senzillament fent un escaneig de com et sents ara mateix en el teu cos. Sensacions potser de contacte de la pell amb la roba, sensacions de pressió, de temperatura. Qualsevol sensació de contacte, qualsevol sensació que hi ha ara en el teu cos. I a continuació, dirigeix ara l'atenció a l'espai de la teva ment. Senzillament, observant si hi ha molta activitat mental o n'hi ha poca. Potser ara mateix veus com hi ha molts pensaments, potser pensaments que tenen a veure amb alguna cosa que ha passat ara, o amb alguna cosa que creus que passarà. Senzillament, reserva aquest espai per intentar ser conscient de quina és l'activitat que tens ara a la teva ment.
Hi ha molta activitat, poca activitat. Senzillament observem què passa ara, sense intenció de canviar res. Senzillament sent un observador de què és el que succeeix ara a la meva vida just en aquest instant. I a continuació, dirigirem ara el focus de l'atenció, que el teníem observant aquest espai mental, aquest espai en el cos. Dirigirem ara el focus de l'atenció a una zona molt concreta, a la zona del nas, de les fosses nasals i del llavi superior. I durant uns instants, senzillament observarem el vaivé de la respiració, les sensacions associades a l'entrada de l'aire per les fosses nasals i les sensacions associades a la sortida de l'aire. Potser sensacions de fricció de l'aire que entra i de l'aire que surt, o sensacions potser associades amb la temperatura de l'aire que entra i de l'aire que surt, sense necessitat de respirar de cap manera concreta, deixant senzillament el teu cos que respiri com necessita ara. I cada vegada que te n'adonis que la teva atenció salta i se'n va a un altre lloc, no passa res, és com funciona la nostra ment, que va d'un lloc a un altre. Amablement, però fermament, intenta retornar-la altra vegada a les sensacions d'aquesta inspiració, d'aquesta exhalació. I progressivament anirem ara ampliant el focus de l'atenció al voltant del nas per incorporar també tota la cara, el cap, les espatlles, que potser veus que es mouen suaument també amb l'entrada i sortida de l'aire, el pit, l'esquena, tot el tronc, les cames, els braços, tot el teu cos que està aquí assegut o de peu, en contacte amb el terra, amb la cadira, i ampliant també el focus per afegir també l'activitat mental i anar connectant de nou amb tot allò que havies de fer avui en aquest dia, amb les motivacions que t'empenyien durant aquest dia, i mica en mica pots anar obrint els ulls si els tenies tancats i reemprendre, potser amb una mica més de calma i una mica més de consciència, allò que estaves fent.